Estava jo plàcidament llegint l'extraordinària novel·la de Patrick Süskind anomenada El perfum, quan de cop he pensat: quina sort lo puto Jean-Baptiste Grenouille. Dic, merda, jo no oloro res, he de deixar de fumar que tinc el nas atrofiat. I dic, a on podria jo anar per recuperar de manera efímera el subidón d'una bona selecció de fragàncies? I claro, el Parc de les Olors de Claverol! Coneixeu el Parc de les Olors de Claverol? No! Com que no? Intro! Potxons a la carta! El Parc de les Olors de Claverol està ubicat a la Conca de Dalt, al Pallars Jussà, just a tocar de la Serra del Bou Mort. Forma part de la xarxa de Parcs de les Olors, on es proposa un model de desenvolupament rural sostenible. El cultiu de plantes aromàtiques i medicinals que es fa a cada parc respon als criteris de l'agricultura ecològica. Aquests goiats són els responsables d'aquest indret tan meravellós, l'Eli i l'Oriol. Digueu hola! Quan hi vaig estar, me vaig enamorar del puesto, de les apassionants explicacions de l'Eli sobre les aplicacions medicinals de cada planta i de les tiles de l'Oriol portant-ho a temes gastronòmics. Són agricultors, apicultors i amants de la natura. I se nota mogollón quan se'l sent parlar. Vinga, va, ja callo. Us deixo soles amb les plantetes. Un potxo! Likeegeu si us ha xanat, subscriviu-vos si voleu i potxoneeu tant com pugueu.